Presentació de la unitat formativa 1, llenguatge PHP. És suficient HTML, CSS i JavaScript per desenvolupar aplicacions web? Amb això, només podrem crear pàgines estàtiques amb una mica d'interacció. Si realment volem tenir control d'usuaris, formularis, accés a bases de dades i moltes altres possibilitats, hem de fer servir llenguatges del costat del servidor, com PHP, que és el més estès. Hola, soc el Miguel Ángel Lozano i amb la Xesca Tomàs hem creat aquest curs de PHP que us permetrà desenvolupar aplicacions de tota mena. Els continguts es corresponen amb la unitat formativa 1, llenguatges de guions de servidors, del mòdul 9, implantació d'aplicacions web, del cicle formatiu Administració de sistemes informàtics en xarxa. Els continguts s'han dividit en 8 apartats on cadascun s'ha de completar en una setmana. Comencem per instal·lar i configurar el servidor web Apache i PHP en versió 8. En les dues següents setmanes s'explica els elements bàsics del llenguatge i la seva sintaxi. A partir d'aquí, començarem a explotar la veritable potència de PHP, construint formularis i comunicant amb bases de dades. Per últim, aprendrem a assegurar les nostres aplicacions evitant atacs no desitjats. A cada apartat trobareu un conjunt de subapartats i dins de cadascun trobareu sempre la mateixa estructura d'elements a completar seqüencialment. Un vídeo de curta durada que desenvolupa un tema concret de manera molt pràctica. Un test per tal de que verifiqueu que heu entès l'explicació, un exercici per consolidar els coneixements i una lectura que també us servirà com a manual de referència. Amb aquesta estructura tan previsible, us podreu organitzar millor el temps. A més, cada subapartat parla d'un tema amb pocs conceptes i la seqüència didàctica us assegura que en acabar haureu après el tema. Al final del curs podreu desenvolupar aplicacions web de qualsevol tipus. Des d'una aplicació de ticketing per gestionar incidències informàtiques fins a una aplicació de venda de pisos, passant per gestió d'estocs, agències de viatge o totes aquelles que us vinguin al cap o us demanin. El professorat del curs té experiència en docència i en el desenvolupament d'aplicacions web. Us publicarà a l'aula els exercicis d'avaluació contínua i us comunicarà al tauler les dates i altres informacions. Us desitjo un bon curs i uns bons resultats. Endavant! Fins a la propera!